Avui tornem a l'autoescola i ho feim perquè tenim aquí a la taula els objectes que la DGT recomanava en un tuit que, per cert, ja ha esborrat, que és el que has de dur en el cotxe en cas d'una possible nevada, recordant que la de la setmana passada. Objectes que tenim aquí i que tot d'una explicaran perquè tenen la seva funció i, a més, és molt important. Com, per exemple, començant per aquí, Vicky, barretes energètiques, això s'ha de dur al cotxe? Hombre, depende del viaje que vas a hacer. Vamos a ver, si vamos al norte, podemos prever quedar atrapados en la nieve. Puede ocurrir. Clar. Algo con que alimentarnos. És a dir, tu creus que és exagerat el que ha dit la DGT? És precaución, un poco de sentido común, depende de cada persona, las edades... Clar, aquí xerraven de la P6, no? Però aquí a les illes, tu creus que això seria necessari? Jo crec que no, però bueno, si te lo quieres llevar... Però si un vol prevenir, per què no, no? Sí. Una ràdio, en aquest cas... La ràdio del cotxe, ja bien, però bueno... Com ho veus? Necessari? Sí, per estar informados. Un telèfon mòbil és molt important. Aquí el tenim. Per a pedir ajuda. Sempre en carregador. Perquè quantes vegades m'imagino que vos heu trobat en la situació que no té bateria. I això ens pot salvar la vida, no? Cierto es. El depósito lleno de combustible también. Porque si nos quedamos atrapados en la nieve, poder mantener el cotxe en marxa i la calefacció puesta. Si no nos congelamos de frío sin gasolina, no hay motor. Dipòsit amb combustible. Lleno, arriba. Guants, per què no? En cas de neu, per pujar a la muntanya, per canviar les cadenes... Això ho veus pràctic? És a dir, seria recomanable? Sí, claro que sí. Fins i tot aquí a les illes? El frío. Aquí, hombre, depende, aquí tampoco estamos muy así. Si tenemos que viajar a la nieve, también usar el sentido común, llevar cadenas... Home, ara... No vamos a verla y a ver qué pasa. És veritat que ara la meteorologia no acompanya. De fet, es preveu que aquest cap de setmana sí que nevarà a la Serra del Camp. La qual cosa no seria exagerada. Passa muntanyes, tal vegada... Un poc exagerada aquí, però bueno, segons la província... Però, si xerram de mesures de prevenció, per què no? Anem a veure més objectes. Una pala desmuntable, en aquest cas, necessari? Sí, home, si te queda la roda atrapada, pues te ayuda. Mejor esto que con las manos. Això aniria bé, per exemple, tant en fang com per neu? Claro. Si tienes fuerza y sabes usar... Home, hem de tenir un cotxe molt d'espai, eh? Això també... Te puedes quedar atrapada con la rueda y la pala te puede ayudar muchísimo en un barro. Això és veritat. Todo va bien, eh? Todo lo que sea prevenir es bueno. Això sí que ja entram en matèria obligatòria... Dos triángulos de peligro. Que serien els triángulos reflectants, que sempre s'han de dur. Y poner a 50 metros, por favor, visibles a 100, que la gente la pone a 2 metros. 50 metros son 50 pasos, 50 adelante, 50 atrás. La gente lo pone, se baja, perdón, pone el triangulito y vuelve. Y llegas, te encuentras el coche. 50 metros es que tú ya te preparas para lo que te vas a encontrar. Sabem, per exemple, perquè és clar, aquí mos mostren unes coses i després la vida real no té res a veure amb el que ens han mostrat. Per exemple, sabem posar cadenes? Tu creus que si ara facis un test a totes les persones... Mireu, posi unes cadenes. En què rueda? Pues saben en qué rueda. Ara mateix no te sabria dir les de darrere. En les rodes motrices, el eje motriz. Mireu. Rodes motrices són, ara us ho explicaré, molt fàcil. Les rodes que treballen, les que reciben la força del motor. De tracció delanteres, propulsió traseres... Son las que más trabajan cuando metemos la transmisión, las marchas, en esas ruedas, por lo menos en ese eje motriz, las cadenas. Si no saben cambiar una roda, tú imagina't posar cadenes, no me voy ni imaginar. Nos ponemos al revés, da igual, la grúa. Més coses, Vicky, una farmaciola, en aquest cas, per què no? ¿Por qué no? Sí, sí, claro que sí. Puede ser muy necesario y muy útil. No es obligatorio un botiquín, pero es recomendable. Yo lo obligaría, ¿eh? Sí. Sí, porque puede pasar muchas cosas en la carretera. Encontrarte un accidente, tu mismo, que te haga falta... Aquí hem mostrat res, un petit exemple, i vos volem donar idees, perquè, per què no, dur això al cotxe i poder prevenir accidents i situacions perilloses. Marina, què en pensa el nostre públic sobre aquestes mesures? Les troba necessàries, tal vegada exagerades, poden ser pràctiques? Ara els hi volen demanar, hem vist cares en el públic que tal vegada no ho duen tot a la maleta del seu cotxe, així que millor que mos ho expliquin ells. Dus tot això que han dit, que recomana la DGT? Ni una dècima part, o sigui, duc només reflectants, xaleco i una tovallola, perquè sí. Ara, també vull entendre que aquí a Palma, un lloc com Mallorca no és el mateix que és el nord, que hi ha neu, hi ha pluges, que s'ha de dur, per exemple, la pala, una sèrie de coses, que aquí no crec que siguin tampoc tan necessaris.
però vamos, que si la Direcció General de Tràfic diu que l'han de dur, fos el cas. Ho ficarem a la maleta, no sigui cosa, mos aturàssim. Sí. També una altra cosa, ara que comentàvem, segurament hi haurà neu a la serra, aquesta gent que puja, vosaltres penseu que van realment preparats per allà on van o van un poc a l'aventura? No, jo crec que molta gent va arriscar l'aventura, fer una volta, veure la neu i tal, i la meitat, o més de la meitat de gent no va preparada. I crec que també seria una altra, Marta, una altra pregunta important, si sabem posar les cadenes, perquè mos aventuram a anar a la neu, no sabem com baixarem, i si no sabem posar cadenes, la cosa se pot complicar i molt. Tu sabries posar cadenes? No, directament no, primer perquè mai m'ha fet falta, llavors no tinc ni idea. Jo som d'aquesta que s'haguera quedat a la P6. Tu t'hi haguessis quedat? Segur, segur. I dus qualcuna d'aquestes coses a la maleta del teu cotxe o l'imprescindible? Bé, ni això. Si he de ser sincera, quan faig el cotxe, llevo el xaleco i els triàngulos i me pareix que no hi són. Que ara mateix no els duc. Doncs les hem de posar, no sigui cosa. Sí, no en duc res. Bé, doncs moltíssimes gràcies, Marta, ja ho veus. La pregunta seria si aquesta mesura de la DGT és realment necessària o fins i tot pot arribar a tenir un punt d'exageració.